Apa. Jaume. Sí? Va, que comencem. Vinga. Carot. Sí, sisplau, si podeu ja seure. Comencem. Demanarem a l'amic de Coma de l'Associació d'Amics de Casa Macià i president del País d'Art i Història, que és aquesta casa que ens acull avui. En Claudi Ferrer, batlle de Prats, també és aquí, però ell no vol dir res. Per tant, us dono la benvinguda en Pep Coma i comencem ja amb la primera conferència. Bé, bon dia a tothom. Benvingudes i benvinguts a casa vostra, una casa nova, la casa o centre d'interpretació del patrimoni de les Valls Catalanes. Aquest és un edifici que recentment hem reinaugurat, una antiga fàbrica, doncs avui dia reconvertida en centre d'interpretació del patrimoni, dels espais naturals, del romànic, de la llengua, de la història, de la frontera, de tota una sèrie de temàtiques que tenim en aquest territori de frontera dels Pirineus Orientals, en un projecte que agrupa, estem a punt d'incorporar nous municipis i esperem que abans de finals d'any, un projecte que agrupa 44 municipis de banda i banda de la frontera, del Vallespí, del Ripollès, de la Garrotxa i de l'Alt Empordà. Des de 7 cases fins a l'Albera, a banda i banda, compartim aquest projecte transfronterer. Una miqueta jo sempre explico que és com l'Hospital de Puigcerdà. És més fàcil d'entendre, l'Hospital de Puigcerdà que presta serveis a la Baixa Cerdanya i a l'Alta Cerdanya, doncs nosaltres també tenim la mateixa figura administrativa, un agrupament europeu de cooperació territorial, que treballa temes de patrimoni i cultura dels 44 municipis de banda i banda dels Pirineus Orientals, en un edifici que vam inaugurar ara fa pràcticament un any i que és punt de trobada, punt d'unió de la gent del nord i de la gent del sud, que en aquests moments estem treballant temes de patrimoni i cultura, però que esperem en el futur poder treballar temes de promoció econòmica, de transports, de mobilitat, en un projecte de desenvolupament territorial d'una banda i l'altra del Pirineu que fa molts anys que hem viscut d'esquenes i que per tant mica en mica d'anar-nos agrupant. Jo com a president d'aquest agrupament europeu de cooperació territorial de les Valls Catalanes, donar-vos la benvinguda aquí a la Verneda, a Prats de Molló, a casa nostra, a casa vostra, i desitjar que aquesta segona jornada d'aquesta primera jornada d'història i debat nacional sigui molt profitosa i que se'n puguin celebrar moltes més. Per part meva res més, moltes gràcies i endavant amb la jornada. Molt bé, bon dia a tothom. Doncs comencem perquè anem ja amb el temps una mica ajustat. Ahir teníem la conferència d'en Joan Paitaví on ens parlava de quina era la situació de Catalunya Nord, no només als anys 20, sinó tot el procés que havia conegut la societat catalana nord-catalana des del 1659 i les conseqüències que això havia tingut sobre la consciència nacional i el propi marc mental dels nord-catalans i la mateixa situació de la llengua. Avui passem directament a parlar dels fets de Prats de Molló. La primera de les conferències, que es titula així, Els fets de Prats de Molló, la durà a terme Lluís Duran. Lluís Duran és historiador, ha publicat diversos llibres fonamentalment, per una banda, d'història del catalanisme. Entre aquests en destaquen alguns que fan referència a alguna de les entitats més notables de promoció de la llengua i la cultura, com era l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, i també ha treballat en l'àmbit biogràfic d'algunes de les personalitats d'aquest moviment catalanista o independentista o cultural. Per exemple, tant sobre Flors i Calcat i els inicis de l'escola catalana,
com la biografia d'en Manuel Carrasco i Formiguera, com tots sabeu, doncs, afusellat pels franquistes. Sense més preàmbuls, doncs, passo la paraula a Lluís Duran perquè ens parli dels fets de Prats de Molló. Gràcies, Josep Lluís, per l'invitació. Gràcies, Lluís, també. Abans de res, com ahir apuntava en Josep Lluís als banys, voldria situar una miqueta el que us explicaré sobre el terreny, sobre el marc històric, però també com és que nosaltres, com un servidor de vostès, enllaça amb aquest tema. I ara anava baixant, sempre quan faig una conferència, uns minuts abans m'agrada fer un petit exercici. Què té a veure en la teva vida, amb tu, amb el que has estudiat, el que vas explicar? I molt més del que em pensava. M'ha vingut un flash perquè pensin que l'estiu del 39, a molt pocs quilòmetres d'aquí, el meu pare, Miquel Duran, deixava la seva unitat de l'Exèrcit Popular per passar, podríem dir, cap a León i ser destinat al camp de Sant Marcos per poder acabar la guerra i tornar aviat a casa. Aquesta és la trajectòria d'un humil soldat de l'Exèrcit Popular que finalment esperava poder tornar a casa i finalment havia salvat la vida. Si el meu pare no l'hagués salvada, òbviament vostès aquí no el tindrien avui. Per tant, és un indret, podríem dir, el Vallespí té a veure una miqueta amb la meva existència. I té a veure també amb la meva existència, els que som d'una determinada època, viure en la sarsuela, no en el palau de la sarsuela, sinó en la meravellosa música de la sarsuela. I servidor vaig viure matxacat contínuament, l'infantesa, fins i tot l'adolescència, per la gran sardana del mestre Martínez Valls dins de la gran obra de Cançó d'amor i guerra en el Vallespí. La melodia del Vallespí m'ha acompanyat en bona part de la meva infantesa i la meva joventut i és un record inesborrable de les melodies que al llarg de la teva vida t'acompanyen. També recordo que Prats de Molló, en la meva joventut, era un terme que apareixia a casa, sí, el que va passar a Prats de Molló. Som d'una època que intentàvem escoltar molt, aprendre molt, però no se'ns explicava gran cosa. I Prats de Molló, el que es va escaure aquí, la nit del 3 al 4 de novembre de 1926, en una societat, com m'agrada a mi a dir, normalment constituïda, seria un esdeveniment molt important. Seria un esdeveniment transcendental per entendre la història de tots nosaltres. I no ha estat així. El que va passar aquí, i passem encara avui una miqueta de puntetes. A banda doncs, de les aportacions dels militants de l'època, Sanaüja, Tona Nadalmai, Carner Ribalta, en l'actualitat, a banda de l'aportació del professor Catini, doncs continua sent, en certa manera, un esdeveniment que trenca uns quants paradigmes. I ara explicaré per què trenca uns quants paradigmes. M'he plantejat una primera pregunta. Per què els fets de Prats de Molló són tan poc importants en la nostra història avui encara? Una possibilitat és que no s'escau en territori, podríem dir, administrat per l'estat espanyol. Per molts és l'estranger, per alguns, d'acord? Per uns altres no. Per nosaltres és la història d'un esdeveniment que en aquell moment no va reeixir. També pot ser. Però em penso que té més cos i més transcendència perquè Prats de Molló modifica el que avui en diríem el relat del lideratge de la Catalunya republicana i el seu principal referent, el liderat i el referent de Francesc Macià. El pare de la pàtria, que és l'avi Macià, queda una mica, podríem dir, modificat si en un moment determinat diem que aquest pare de la pàtria, aquest venerable avi dels catalans, en un moment determinat no va ser avi, no va ser venerable i va prendre les armes per alliberament de la pàtria. Enteneu? O sigui, és un relat que a partir de l'any 31, 32, 33, 34 quedaria sensiblement modificat si ens fixéssim en un dels seus episodis. En tot cas, el que es va esdevenir aquell dia, aquí a Prats de Molló,
és un canvi radical en la trajectòria de la història del catalanisme fins a aquell moment. Què ha fet la història del catalanisme fins a aquell moment? Home, ha estat una història del catalanisme regida pel que m'agrada a mi explicar, la eina de política més eficient que fins l'any 36 es va dotar al catalanisme polític. M'estic referint a l'eina de la Lliga Catalana. Poden estar d'acord amb el seu component conservador, però si mirem l'eficiència i la qualitat dels seus dirigents, evidentment la millor eina política que tenia el catalanisme, penso jo, i ho podíem demostrar pragmàticament, era la Lliga. Un grup cohesionat, un grup disciplinat, amb poca dissidència interna i amb voluntat intervencionista en tots els àmbits d'una manera decidida i clara. Bé, els fets del 4 de novembre del 26 és el començament del canvi d'aquesta hegemonia de la Lliga. Trenca amb tots els paràmetres del catalanisme tradicional. Què ha fet el catalanisme polític tradicional fins aleshores? Intentar tenir poder polític a Catalunya, crear institucions pròpies, crear institucions i serveis culturals de qualitat i voler intervenir en la política espanyola. Tot això, amb els fets que haurien de començar el 4 de novembre de 1926, se'n va en orris. Per què? Perquè l'objectiu ja no és l'autonomia en una Espanya democràtica, sinó la independència nacional d'una Catalunya lliure, i l'eina no és la política parlamentària i la mobilització de masses, sinó que és un acte de violència armada. Per tant, són un canvi estratègic radical i un objectiu estratègic també radicalment definit, en oposició a l'anterior. Però aquí com hi hem arribat? Com hem arribat que hagi d'haver-hi uns fets com els de Prats de Molló? I em penso que el millor és situar-nos 10 anys enrere, i situar-nos quan aquests senyors tan ben preparats, tan eficients políticament com eren els dirigents de la Lliga Regionalista, van editar un manifest que deia Per Catalunya i l'Espanya Gran. És un manifest que pot tenir dues lectures, depèn de qui l'interpreti. Uns poden dir és un plantejament d'una Catalunya en una Espanya nova que donés un poder polític semblant, com diu el manifest, a Catalunya com tenien el Dominion del Canadà, d'Austràlia, de Nova Zelanda o de la Unió Sud-africana en aquell moment dins de la corona britànica, o pot ser una altra cosa, com realment va ser finalment, com veuran tot seguit. Pot ser només l'aportació regional a la reforma del règim de la restauració d'Alfons XII, un règim que era ja en aquell moment objectivament irreformable. Per tant, comencem en aquest període. Agafem el 1916, i què passa del 1916 al 1926? Què passa? Passen que s'acaba la Primera Guerra Mundial i les formes de fer política es canvien radicalment. Europa es pobla de soldats desmobilitzats, de vídues, d'invàlids, en el qual la política comença a disciplinar-se i a crear organitzacions, i ahir, o abans d'ahir, en vam tenir una demostració palesa amb el centenari de la marxa sobre Roma del Partit Nacional Feixista, dirigit per Benito Mussolini, i la política comença a armar-se i a trencar a la dreta i a l'esquerra els paràmetres del parlamentarisme tradicional. Això és un canvi important. En clau nacional, és també l'època de l'arribada de la influència de la Pasqua irlandesa, també de l'IRA, del Sinn Féin, que s'enfronten amb armes al domini de la Irlanda en aquell moment de tota l'illa sencera, i aquest tindrà una influència important en el primer separatisme organitzat que ha estudiat fefaentment el Fermí Rubiralt aquí present. Per tant, un canvi en el paradigma de la vida política europea, una influència d'un cas europeu en el cas català i també una circumstància específica del catalanisme polític, de tots els fracassos seguits més enllà de la crisi de la Lliga. Una Lliga que no sabrà què fer. Voldrà ser, com volia Prat, un gran partit central del catalanisme, o com va ser amb Cambó, la crossa regionalista del règim de la restauració. La Lliga, l'any 23, va acabar sent això, la crossa regionalista del règim de la restauració. Per tant, arribem en el moment, l'any 23,
l'establiment de la dictadura de Primo de Rivera en allò que deia Gramsci, que el món vell s'ha acabat però encara no ha vingut el món nou. Ha fracassat la Lliga, Acció Catalana, que són els hereus de la Lliga nacionalitzada, no han tingut temps de fer una força política eficient, ha fracassat l'esquerra catalana, ha fracassat l'obrerisme català i, en certa manera, arribem al 23 sense alternativa catalanista nova. Sí que, com deia en Josep Lluís molt amablement, que no hagi reeixit el catalanisme polític l'any 23 amb una força nova i renovadora no vol pas dir que l'obra del catalanisme social i cultural sigui brillant. Brillant. És una reflexió que ens podem fer. I ara, si em permeten, poso uns claus d'Àtors, i és una reflexió que ens arriba fins avui. La brillantor de l'obra cultural del catalanisme és molt superior a la brillantor de l'obra política del catalanisme. Penso una reflexió que la poden fer si volen. Per tant, aquest període és especialment vistent en aquest sentit. Arribem, doncs, al 13 de setembre de 1923, en el qual la diferència entre què és la potència i l'acte en el catalanisme és més evident que mai. El catalanisme està molt mobilitzat, però no ha reeixit en cap àmbit polític. No ha reeixit. Per tant, l'alternativa del canvi radical de Macià té més vigència que mai. Carner Ribalta, un home que els aconsello que llegeixin els seus textos perquè, a banda de ser punyents, estan meravellosament ben escrits, fa aquesta visió sintètica de tot allò aconseguit fins a 13 de setembre de 1923. Què havia aconseguit la Lliga? Unes poques utilitats aranzelàries. Què havia aconseguit Acció Catalana, aquesta alternativa seva? Perfilants productes periodístics i perfectes joiells literaris. Homes d'Acció Catalana eren Lluís Nicolau d'Olwer o Jaume Bofill i Mates, guió Guerau de Liost. El resultat que veu Macià i molts sectors catalanistes és aquest, una gran esperança i una concreció molt migrada. 13 de setembre de 1923, establiment del directori militar, i al cap de 8 dies el directori militar ens dedica, com sabem nosaltres que ens passa sovint, una llei ad hoc. Crea el decret de repressió del separatisme, que no deixa de ser la continuació ampliada, en més àmbits, més perfilada, de la famosa llei de jurisdiccions de 1926. Aquest és el marc que comença la nostra història. Macià es dota en aquest període d'uns quants instruments per actuar políticament ja un cop a l'exili. Se li incauten els seus béns, la Fiscalia de la Capitania General l'acusa de rebel·lió i d'atemptat a l'exèrcit i a la unitat d'Espanya, i ell, en aquell moment, comença a agrupar joves que no volen fer el servei militar ni morir al nord d'Àfrica per agrupar-los això, del que va de París al sud de França, entre cometes. Ha parlat ja de començar a constituir com una realitat alternativa un Parlament de Catalunya, un Comitè Executiu de Catalunya, organitzar aquests joves militarment a partir dels escamots d'Estat català, de crear un Consell Central del Separatisme i un exèrcit català. La base per fer-ho són els diners que pensen que podran venir de les comunitats catalanes d'Amèrica i bona part també del seu propi patrimoni, no el seu perquè ha estat embargat, sinó el de la seva dona. Aquest moviment, que esclatarà, podríem dir, amb els fets de Prats de Molló del 4 de novembre de 1923, té el seu estat major, per entendre'ns, a Bois-Colombes, a prop de París, i allà l'acompanyen Macià, amb ell, òbviament, Gassol, Bordes de la Cuesta, que ens en parlarà en Josep Lluís, Carner Ribalta, Ernest Dalmau, Ramon Fabregat, Josep Rovira, Martí Vilanova i Josep Merlès, entre d'altres. Hi ha uns nuclis de militants al voltant de París, uns altres al voltant de Perpinyà i uns altres al voltant de Tolosa. Són joves,
I aquests joves volen acció. Fa 2 anys, des del 1924-1926, que estan inactius. I aquesta inactivitat, que destaca Manuel Cruells, també un altre agut analista de la realitat independentista i ell mateix militant independentista, se n'adona que fracassades les diferents alternatives que ha tingut Macià per actuar políticament, un front únic catalanista, una aliança de nacions oprimides, un front ampli d'oposició antidictatorial, amb la CNT, comunistes i altres republicans, nacionalistes bascos i gallecs, està arribant, podríem dir, a un límit. Els joves necessiten acció. Aquests joves, que no volen anar a morir pel rei d'Espanya al nord d'Àfrica, necessiten acció. I aleshores, diu, s'havien decidit actuar pel seu compte. Llavors Macià, pressionat per tot això, la falta d'alternatives estratègiques i la voluntat d'acció dels seus joves, decideix de fer un va i tot. No ha trobat aliats, no ha trobat prou finançament i disposa aproximadament d'uns 400 homes joves, amb uns quants aliats, un centenar d'antifeixistes italians. Per tant, Macià en aquell moment fa el que en diríem avui, tan famosament esmentat, un salt al buit. No té proposta estratègica unitària, no té molt bon finançament, no té molta gent, però es decideix actuar. En principi, el moviment previst té diferents possibilitats. Uns parlen de 2 columnes que han de sortir, una en direcció Portbou i una altra en direcció Puigcerdà, des de la Catalunya del Nord. Uns altres parlen que l'acció principal serà portar la gent fins a Barcelona i començar un moviment insurreccional des de la ciutat de Barcelona. Una altra versió possible és també anar en direcció Figueres i en direcció Camprodon i convergir cap a Olot, i finalment la versió canònica, per entendre'ns, la que ens explica en la seva portada Abelard Tonina de la Mai, en confessió de Josep Rovira i Josep Fontbernat, és 2 columnes, una que sortirà d'aquí de Prats de Molló i una altra de Sant Llorenç de Cerdans, per convergir cap a Olot, en aquell moment amb molts soldats de lleva esperant ser destinats cap a l'Àfrica, per tant més fàcilment mobilitzables en contra de la mobilització d'anar cap a l'Àfrica, en combinació amb una vaga general convocada per la Confederació Nacional del Treball a nivell català, que esperava una bona reacció a la ciutat de Barcelona. Anant maldades, si la CNT no responia, si els soldats de lleva no se sublevaven contra els seus oficials, la resposta més possible era refugiar-se, seguint les petjades de Joan de Serrallonga, a les Guilleries. I des de les Guilleries anar utilitzant les forces d'ocupació amb guerra de guerrilles. A mi em sembla, després de seguir tota l'evolució de la premsa del moment, que aquesta, la doble columna des de Prats de Molló i de Sant Llorenç de Cerdans, era la més plausible, perquè els dipòsits d'armes principals que es recullen en aquells moments són en aquestes 2 destinacions. Per tant, dins del que és un procés que la necessària discreció, que no hi va ser, i la manipulació o informació parcial de la premsa, ens sembla que aquestes 2 columnes són les més fefaents. Per tant, l'operació havia de ser aquesta: 2 columnes, Prats de Molló, Sant Llorenç de Cerdans, convergència cap a Olot, l'espera de la reacció de la ciutat de Barcelona, vaga general de la CNT, i anant maldades, passar d'Olot a les Guilleries per començar una guerra de guerrilles. No he arribat, ho hauria pogut fer, però pel temps que tinc i per la dimensió del treball, doncs no em semblava pertinent, però no hem de descartar també que és un esquema força semblant al de les tropes carlines que s'alçaven al sud de França a l'espera del pretendent per entrar en territori català i començar així, a nivell de partides, especialment la Tercera Guerra, una hostilització del territori a les tropes liberals. Em penso que és un esquema més proper, per entendre'ns, no hi entraré més, ho deixo aquí, el que van ser les guerres carlines i les tropes de Carles VII, que no pas una revolta, podríem dir, liberal. En aquesta concepció és bastant raonable. Els fills els fills i els avis dels senyors que havien de travessar la frontera administrativa
tenien record de la tercera carlinada, de la darrera carlinada, formava part dels records dels avis i fins i tot d'algun pare. Ho deixo aquí. El més curiós de tot plegat és que la premsa barcelonina és una premsa perfectament informada del que s'està esdevenint a França, a Perpinyà, a Prats de Molló. Dona molta informació amb una circumstància. La informació primer es publica a Madrid i quan s'ha publicat a Madrid els diaris barcelonins, el Vanguardia, el Diluvio, la Publicitat i la Veu es veuen en cor d'explicar el que diu la premsa madrilenya. I què ens diu aquesta premsa madrilenya? Especialment és molt acurada la crònica del diari liberal El Sol. Ens diuen que el plantejament militar d'un senyor que tenia aquesta formació de coronel Macià era un plantejament competent i detallat. Era un plantejament ben realitzat per un senyor que abans de ser polític tenia l'estructura de la milícia al cap. S'havia format, havia aprovat, havia arribat al grau de cap a l'exèrcit espanyol en aquest sentit. Però de seguida, aquesta bona preparació tècnica, militar, té un problema que tant ens ve del testimoni de Manuel Cruells com dels catalans d'Amèrica. I és el següent. Era un plantejament una mica sorollós. No es pot anar a preparar un aixecament i entrar en territori català, podríem dir, vestit de militar en estació de França i amb colles que no semblen excursionistes. M'enteneu? Per tant, els catalans d'Amèrica deien si prepares això ho has de fer amb molta discreció i no hi has d'anar amb colla. Tothom ha de saber, vestit de civil, on ha d'anar aquell dia i aquell dia ràpidament fer l'acció. No va ser així. Llavors, com es va aturar l'alçament? L'alçament va ser aturat d'una manera professional, amb forces de la gendarmeria i de l'exèrcit, al capdavant, en el període que és ministre de l'Interior, el senyor Albert Sagó, dels comissaris Valmentí i Bringuer. Aquests senyors fan el dispositiu per aturar sense sang, i això és molt important, sense sang, tenint accés a armes importants en aquell moment. I ara els explicaré com funciona l'actuació per aturar el complot. La nit del 3 al 4, un nombre important de gendarmes amb arma llarga envolten Vildenís i tenen una ordre específica dels dos comandaments al càrrec. Que entri tothom, però no deixeu sortir ningú. Els que surtin són detinguts. D'acord? A les 7 del matí, un dia fred, acabava de nevar, entren per la porta darrere, suposo que ho veurem, per la cuina, 3 persones estan fent el cafè i suposo que el comissari Bringuer puja al primer pis. Allà està dormint el coronel Macià. Quan el Macià té una arma a la tauleta de nit. Hi ha dues versions possibles. Una versió, la de Tona, diu que es va estar a punt de suïcidar. L'altra diu que un comissari catalanoparlant va aturar la mà del president Macià quan anava a agafar la seva arma i li va demanar que estigués tranquil, que estava a França, que tenia els drets garantits, que allò no era el sud. M'enteneu? Per tant, en aquell moment, a Vildenís són detinguts, podríem dir, l'Estat Major i militants destacats d'Estat català i s'incauten un nombre important, diu la premsa, de 300 fusells. 300 fusells, arma curta i arma curta. Per tant, un contingent important d'armes, per armar això, 300-400 persones. Però aquí s'acaba la història. De la nit del 3 al 4 estàvem pensant d'anar a avisar les persones que no s'havien pogut concentrar o venien del sud i havien d'anar a recuperar l'armament dipositat en diferents llocs dels contorns. Per tant, a desactivar-lo. Ells ja sabien que l'actuació de la policia ha estat molt eficient, que el complot s'estava desballestant, després si volen ja els explicaré com es va descobrir el complot, perquè a l'estació de Perpinyà s'havien anat detenint ja al voltant de 100 revoltats, 100 persones. L'exèrcit va envoltar l'estació i a mesura que anaven sortint de 3 convois, un de París, un de Narbona i un de Tarascó, anaven sent detinguts.
En aquest moment, a Bois-Colombes, a París, es produeixen 5 detencions més, és interrogada l'esposa del president Macià, la senyora Maria, el seu fill Joan també és detingut, momentàniament, i aleshores, quan han entrat a Bois-Colombes, ja veuen la dimensió del complot quin és. Paral·lelament, no tot passa aquí, no tot passa entre París, Tolosa, Narbona, Perpinyà i Prats de Molló. A Barcelona, la Guàrdia Civil també aquell dia reforça la seva vigilància als carrers. Les casernes de la Guàrdia Civil són reforçades amb números de diferents comandàncies a l'espera d'una revolta a la ciutat de Barcelona, però l'avantatge és que els dirigents independentistes i catalanistes ja no han dormit a casa. Per tant, no es deté ningú. Però es va a moltes cases a detenir persones aquella nit del 3 al 4. Els diaris diu, no ha passat res, les borses continuen amb la seva marxa ascendent. Molt bé. I ara els explicaré, doncs, podríem dir, un cop aturada, sense sang, l'intent fallit, on són els dipòsits d'armes, quins llocs diu la premsa que són els dipòsits d'armes, i com funciona l'organització i el finançament de l'operació. Els dipòsits d'armes es parla de fusells Mauser, Lebel, Mannlicher, ametralladores, explosius, dinamita, estan disposats, diu la premsa, a les Illes, a Sant Llorenç de Cerdans, al Mas de l'Orri, a l'Estany de la Palma, a Seta i Agde. Aquí ja es troben, podríem dir, tant fusell, ametralladora, pistola, com explosiu. A tal extrem és la dimensió de l'armament que el subdirector i el director del laboratori municipal de París han de venir de la capital de la República per fer-se càrrec dels explosius incautats. I 2 coronels de la capital també venen aquí a fer-se càrrec de l'important allau d'armes que s'han trobat. En Macià, quan és detingut, té dues actuacions que l'honoren. Primera és dir, jo sóc l'únic responsable, tota aquesta gent m'ha obeït a mi. I una altra cosa és dir, us diré on són els dipòsits d'armes. Diré, us donaré les localitzacions perquè les aneu a buscar i les retireu. En aquell moment, des de Buenos Aires ens diu, la importància de l'expedició ha estat unànimement confirmada per les agències d'informació mundials. És la mateixa percepció que té el diari La Publicitat. I el diari dels Godó, La Vanguardia, diu pertenecen a una asociación admirablemente organizada. Que ho digui La Vanguardia deu ser veritat, oi? D'acord, ja ens entenem. Quines mesures ha pres Macià perquè això tingui un bon resultat? A banda de l'armament, el benemèrit forner de Prats forneix d'una quantitat exorbitant de pans i galetes pels expedicionaris. Entra al magatzem del forn i diu, aquest home alimentarà de pa aquesta gent fins al dia del judici final. O sigui, havia de tenir fornades perquè es poguessin endur els expedicionaris. Els expedicionaris disposaven d'un metge i d'un farmacèutic i amb un equipament que estava format del següent. Iban equipados perfectamente, con impermeables, guantes y camisa de franela, pantalones caqui, banda de servicio completa, de platos y cucharas, latas de conserva, mantas de lana, zapatos de montaña y botiquín. La idea d'anar a les guilleries, resistir l'hivern, per tant, sembla, a partir de l'equipament de l'expedicionaris, prou ben fonamentat. I aleshores ens hem de plantejar, i amb això ja aniré acabant, un complot per què? El complot, la premsa de l'època dubta una mica, es pensa que com que en aquell moment ha coincidit amb un atemptat contra Mussolini, que hi ha hagut a la Provença, es pensa que no sigui un atemptat d'anarquistes italians i espanyols contra les dues dictadures. I Macià diu, diu, és un moviment de catalans idealistes. I aleshores tota la premsa va combinant els termes moviment, complot separatista, moviment catalanista, manejos separatistes, per tant queda ben definit l'orientació del moviment molt aviat, tan definit com que també quan entren a Bois-Colombes, quan entres a
la porta principal de la casa i diu Estat català, i veuen que la simbologia independentista de les 4 barres amb la bandera de l'estrella solitària hi és el més comú. És una bona preparació, insisteixo, una bona preparació, ben podríem dir, orientada, i només sabem dos fets que s'havien d'esdevenir un cop els expedicionaris travessessin la frontera administrativa. En aquell moment s'armarien, no abans, prendrien les armes en travessar la frontera de l'estat espanyol, perquè ells anaven a combatre l'estat espanyol, no tenien res en contra de la República Francesa, ans al contrari. I havien de fer dues coses: llançar en una estació de telegrafia sense fils un manifest que uns catalans patriotes s'han revoltat contra el domini de la monarquia que ens ocupa i proclamen la República de Catalunya catalana independent. Per tant, tenien un aparell de telefonia sense fils. Havien nomenat uns comissaris civils perquè a mesura que s'anessin alliberant les poblacions es fessin càrrec de l'administració del poble o vila en substitució de les autoritats monàrquiques. I dos manifestos. Els manifestos m'hi vull aturar, encara que sigui una miqueta, dos manifestos, un d'ús d'interior i un altre d'ús exterior. El d'ús interior duia el nom ben bonic de Via Fora Catalans. I què ens explicava, o què ens explicàvem? Per què ens calia revoltar? Si mires el conjunt dels dos manifestos, és una, podríem dir, acumulació del pensament catalanista tradicional, el republicanisme tradicional també a les nostres terres, l'independentisme i una vocació de política social. En aquests dos manifestos, amb orientacions diferents, hi ha aquesta orientació. Es parla molt que hem pres les armes per la continuïtat nacional de Catalunya, un país ocupat, pel descendent de Felip V, Alfons XIII ha tingut l'agradable ocurrència d'anar al Palau de la Generalitat, davant de tots els jerarques del nou règim de la dictadura, recordar que ell és un legítim successor de Felip V. Al Palau de la Generalitat, recordar-nos, l'any 24, que ell és un legítim successor i orgullós successor de Felip V. Esclar, això en aquell moment és sentit com una ofensa per molts catalans. I aquesta serà una ofensa que s'anirà repetint gairebé fins l'any 30, i ho dirà gent d'Estat català, gent d'Acció Catalana, gent catòlica, gent laica. Aquesta ofensa, en aquell lloc, recordant Felip V en boca d'Alfons XIII, li farà molt, molt mal. I això se'n fa ressò, el manifest. Creuen que és un país dinàmic, un país, podríem dir, amb una vida econòmica pròspera i que té possibilitats de viure lliure. I el Josep Lluís estarà content, i tots nosaltres ens podem estar contents, perquè el marc nacional que fan referència a aquests manifestos no és la Catalunya estricta, no. Ells parlen que la nació catalana, exceptuant les comarques administrades per l'estat francès, per raons òbvies, la nació catalana són una part de l'Aragó, el Principat de Catalunya, el País Valencià i les Illes. La idea de països catalans en la revolta de Prats de Molló hi és del tot clara. I és del tot clara també una vocació en els dos manifestos de millorar la formació dels treballadors, d'atendre la infantesa i de millorar les condicions de treball de la classe obrera. Per tant, és, podríem dir, un manifest que partint de la tradició del catalanisme ens planteja una Catalunya republicana i independent, amb concòrdia social, acceptant, podríem dir, les necessitats de totes les seves classes socials en una economia dinàmica. Francesc Macià, i amb això acabo, explica a Tona que es va adreçar als soldats detinguts en una caserna de Perpinyà i els hi va dir, hi tornaré. Evidentment, Macià hi va tornar, i el 14 d'abril de 1931 aquell somni en què en terra catalana, encara que durés 3 dies, es va fer realitat. En aquell moment, Francesc Macià, evidentment, va ser un home de paraula i hi va tornar. El que no va fer el 4 de novembre de 1926 ho va fer el 14 d'abril de 1931. Va proclamar la República Catalana com ell havia proclamat. Així eren els homes de paraula d'aquella època. Gràcies. Abans de
de deixar pas a la propera conferència és el moment si algú vol fer alguna intervenció. Alguna pregunta, algun comentari? Òbviament positiu. Ho veu? Ha dit el ponent que explicaria com es va descobrir el complot. Sí. Sí. Vale. No, només demanava que el ponent Sí, vaig que ràpid. podia explicar com s'havia descobert Sí, el complot. amb un taxista. Un taxista. Aquest taxista va rebre un encàrrec d'un senyor que es deia Artur Coromines perquè se n'anés a una estafeta de correus i enviés un telegrama que digués tot està preparat. Va posar les seves dades, el taxista, on vivia, qui era, i resultava que aquest mateix taxista va portar molts expedicionaris a Vildenís. Des d'una òptica policial, tens una adreça, tens un document, tens un trajecte. És evident, no? No cal que anem a Netflix per veure les millors sèries de policies de Chicago, de Wisconsin o de Birmingham per veure quin és el trajecte. Així va ser. El complot com anava? Els soldats tenien que anar d'aquí caminant fins a Coll d'Ares Sí, sí. i de Coll d'Ares caminant fins a Camprodon. No, sí, són dues columnes, dues columnes. Una que surt d'aquí de Prats i una altra de Sant Llorenç de Cerdans. No sé els camins perquè... Digue'm. Les que sortien de Prats Sí. dormien a Prats. Sí, i esperaven gent que vingués del sud, també no en van venir gaires, per altra banda. I els que tenien que sortir de Sant Llorenç de Cerdans Sí. que dormien. Anaven, no van arribar a dormir perquè van ser desactivats bàsicament a l'estació de Perpinyà. No, amb transport públic. Amb tren, aquí hi ha el problema, que anaven en tren i vestits de militars. No opino més. És que som originals, això no m'agrada, perquè, hòstia... En fi, deixem-ho aquí. Sí, llavors l'operació és dues columnes, Sant Llorenç de Cerdans, Prats de Molló, Convergència cap a Olot, si van bé les coses a Olot, Barcelona, vaga general convocada per la Confederació Nacional del Treball i ja ho veurem. Anant mal dades, no reacciona a Barcelona, no tenim reacció a Olot, ens quedem a les Guilleries. Sí, és tot... I mentrestant pel tren, pel balcó, per les finestres del tren, diuen que van llançant explosius i armament. Lluís, molt ràpid, una pregunta. Has parlat del finançament? Si podies Sí, explicar finançament, sí. fins a quin punt. Sí. Es parla de dues persones, en la premsa de l'època, que tenen càrrecs en dos bancs de París. Aquestes persones, fins i tot des d'un banc de París, es diu que una persona dona les instruccions a l'interior, un tal Gómez. I finançament, es parlen d'un total acumulat de 800.000 pessetes procedents dels catalans d'Amèrica, de la fortuna del patrimoni del president Macià i d'un ministre espanyol. Un ministre espanyol que aporta diners, no diu el nom del ministre espanyol, d'un ministre de la corona. 800.000 pessetes fins al dia 4, un romanent de 300.000 pessetes a disposició i una aportació de capital que va ser aturada venint de Marsella de 100.000 francs francesos del moment. Per tant, en total estaríem parlant d'un comptabilitzat per la premsa de 1.100.000 pessetes i un contingent de 100.000 francs francesos que no va arribar. O sigui, 300.000 pessetes i 100.000 francs en caixa i 800.000 gastades. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Lluís, per la teva intervenció. D'altra banda, amb un llenguatge tan comprensible i tan amè per tothom. Passem a la propera conferència, doncs. Vull recordar, mentre fem el canvi, que els textos de les conferències apareixeran plegades en forma de llibre
Per tant, alguns detalls que avui ni ell ni cap dels altres conferenciants posteriors podrem entrar a precisar per qüestió de temps, sí que figuraran en el llibre que sortirà editat l'any vinent. Entres amb la cena, tu. Bé, em pertoca presentar un impresentable. No? Es diu així? Exacte. Impresentable en el sentit de que no caldria presentar-lo, però siguem formals i ben educats. En Josep Lluís Carod Rovira, persona de llarga trajectòria política, en molts fronts i en molts llocs, però que no ha aturat mai tampoc la seva activitat científica, professional, i que darrerament cada cop el veiem publicant més articles de coses que no ens han explicat a l'escola, ho definiria així. Em sembla que és una manera amigable de dir-ho, i ho dic amb molt de plaer perquè, a més, és de les primeres persones que quan estàvem engegant l'Associació d'Amics de Casa Macià va dir que sí, que comptéssim amb ell, va proposar que convidéssim a diferents persones d'un ampli espectre nacionalista, independentistes, i també territorialment configurades per gent d'arreu dels països catalans. Per tant, tota la culpa és gairebé d'ell, bona part. Jo me'n sento una miqueta l'executor i honrat de la seva participació. No sé si hem agraït prou l'acolliment avui d'aquí, però sí que vull repetir-ho de nou. Gràcies per acollir-nos en aquesta casa. S'haurà dit també, però s'està emetent en directe aquestes conferències pel canal de YouTube de l'Associació Casa Macià, i quedaran penjades després. Per tant, mentre espereu anhelant aquesta publicació, podreu repetir o donar a conèixer aquestes conferències a qui li interessi. Després us passarem també a la mitja part, us trobareu a la cadira una enquesta que sí que ens interessa molt que ens digueu 4 opinions al respecte, i si no ho havia dit encara prou clar, l'associació casamacià.cat. Casamacià.cat necessita moltes persones que us feu socis també i que ens ajudeu a tirar endavant. Tanco l'espot publicitari. Senyor Josep Lluís Carod Rovira, la paraula és seva. Molt bé, doncs moltes gràcies. En la preparació de l'episodi conegut com els fets de Prats de Molló, del qual ens ha parlat en Lluís Duran, es parla sovint que existia un estat major, amb aquesta terminologia, un estat major integrat per Francesc Macià, Ventura de Gassol, Josep Carner Ribalta i Josep Bordes de la Cuesta. La realitat és que hi ha molts llibres i molts articles científics, acadèmics, sobre els 3 primers, és a dir, molts sobre el president Macià i el militar Macià i el polític Macià, també molts sobre el poeta i futur conseller de Cultura Ventura de Gassol, també, no tants, però també Déu-n'hi-do, sobre el guionista de Hollywood Josep Carner Ribalta, però molt poqueta cosa, només alguns esments puntuals sobre la quarta persona, és a dir, sobre Josep Bordes de la Cuesta. Apareix esmentat de manera molt puntual, però sempre en contextos molt més amplis, però sense entrar a detallar res de personal seu. Bé, no és gaire conegut que Josep Bordes de la Cuesta era fill d'un empordanès, Ramon Bordes i Estregués, i d'una eivissenca, Trinitat de la Cuesta Palau, i que era eivissenc. Josep Bordes de la Cuesta, per tant, un dels 4 integrants de l'estat major dels fets de Prats de Molló, va néixer a Vila, a la capital de l'illa d'Eivissa, el 7 de juny de 1877, i és on va ser batejat 4 dies després. Era el primer fill del matrimoni, que va tenir 2 filles més, una ja nascuda a Castelló d'Empúries i l'altra a Girona. El pare de Bordes de la Cuesta era un dramaturg molt conegut a la Catalunya de l'època, que es deia Ramon Bordes i Estregués, era de Castelló d'Empúries, i va anar a Eivissa destinat en els primers moments en què s'estava organitzant a l'illa l'ensenyament secundari, és a dir, el Liceu, que diríeu aquí a Catalunya Nord, l'ensenyament, l'Institut d'Ensenyament Mitjà. Ell va anar allà com a professor de llatí i de retòrica. Allà va conèixer la seva muller. La seva muller era filla d'un funcionari espanyol destinat a Eivissa i d'una eivissenca. El pare de Bordes de la Cuesta triomfava a Catalunya amb les seves obres teatrals, en particular una que es deia La flor de la muntanya, que va ser representada no només al Teatre Romea,
que és on normalment representaven les seves obres, sinó que va pujar als escenaris de moltes ciutats del Principat. Als eivissencs els agrada recordar que va estrenar La pagesa d'Eivissa, un drama rural ambientat a l'illa d'Eivissa. Tan important va ser en Ramon, el pare d'en Josep Bordes de la Cuesta, en Ramon Bordes i Estregués, que la Biblioteca Municipal de Castelló d'Empúries i un carrer de la mateixa localitat duen aquest nom. En realitat, Josep Bordes de la Cuesta, el nostre home oblidat de l'Estat Major de Macià, va viure poc temps a l'illa d'Eivissa, escassament 2 anys, no gaire més, i després, les poques dades que hi ha diuen, va passar a viure a Catalunya. Tothom suposava que a Castelló d'Empúries d'on era el pare. Jo he estat investigant i no, on van anar a viure va ser a Girona, van viure a Girona, el pare era professor al Col·legi Sant Narcís de Girona, col·laborava a la revista Gerona i era jurat habitual en jocs florals i en certàmens literaris. La família vivia a Girona, al carrer de la Cort Real número 19 tercer, el pare, la mare, 2 germanes, una minyona, que diem al sud, i hi havia també 2 germanes del pare, fadrines, és a dir, sense casar, que vivien amb ells. Bordes de la Cuesta va fer el batxillerat a Figueres, però als 26 anys ja s'havia establert a la capital del país, ja s'havia establert a Barcelona. Va créixer en un ambient catalanista cultural, de manera que el trobem ja que el 31 de juliol del 1904 és un dels 4 membres de redactors de la ponència del projecte d'estatuts d'una entitat nova que es deia Centre Autonomista del Comerç i de la Indústria, el CATSI. El CATSI, per als que hàgiu llegit una mica la història del país, era una entitat sociopolítica i cultural que podien definir com una veritable fàbrica de catalanistes, una veritable fàbrica de patriotes, però gairebé de manera industrial, és a dir, a l'engròs. I els membres del CATSI estaven integrats fonamentalment per persones pertanyents a les classes populars. Allí va anar fent carrera en l'assumpció de càrrecs de responsabilitat, va ser escollit president de la secció de propaganda i finalment en el període 1905-1908 va ser president del CATSI, va ser el tercer president del CATSI. És durant la seva presidència que s'institueix la commemoració unitària de l'11 de setembre davant el monument a Rafael Casanova. L'entitat, el CATSI, també figura com a soci del primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana, es dona un impuls decidit a les escoles mercantils amb el pedagog Alari Homs i també allà es promouen, això també és una cosa nova, els primers cursos de taquigrafia en català. Els primers cursos de taquigrafia en català. El maig del 1905 va convocar un míting d'afirmació nacional en el qual ell va ser un dels oradors que hi va parlar amb un gran ambient d'efervescència patriòtica. És en el CATSI on va conèixer personatges com Domènec Martí i Julià, que era un personatge independentista que va fer la connexió entre independentisme i socialisme, i també va conèixer altres personatges com Rafael Campalans, Josep Riera i Puntí i el que també havia de ser en el futur president de la Generalitat, Josep Tarradellas. Es van conèixer allà. Ell era membre de la Unió Catalanista, una entitat patriòtica del moment, i com ens deia un republicà de l'època, Ramon Noguer, el definia així. Era el cap d'aquell estol de dependents fundadors de l'entitat i hauria estat president indefinidament a no ésser les condicions del seu caràcter que el feien renyir amb la major part dels seus companys. I per algunes altres coses més delicades, segons sembla, que ocorregueren durant la seva presidència. Per tant, entrem amb una mena com de llegenda negra estranya d'alguns aspectes que acompanyaven el personatge. El pedagog Alexandre Galí diu: era un jove barbarrós, de bella presència, que donava la sensació d'una innegable distinció intel·lectual, temperament organitzat i ple de simpatia. Bordes duia la pasta d'un gran polític avortat, no sabem per quines raons. Sembla ser que durant l'etapa presidencial de Bordes al CATSI es van produir algunes irregularitats de caràcter econòmic.
Però també és cert que quan va caldre donar garanties de solvència econòmica de l'entitat, el CATSI, van sortir les escriptures de les propietats de Can Bordes. La Primera Guerra Mundial, la Gran Guerra, la Guerra Europea, l'agafa fent de professor d'espanyol a Düsseldorf, Alemanya, i l'any 17 torna a Catalunya com a president de la Comissió de Pobles per l'endegament del riu Muga. I això li va comportar una enorme popularitat al poble del seu pare, a Castelló d'Empúries, perquè va ser dels que més es va esforçar pel seu suport a la canalització del riu. Això li va comportar que el poble li dediqués una gran corona de flors que deia «Glòria al nostre protector, senyor J. Bordes de la Cuesta». Era el primer senyal públic de la implicació en els afers locals del nostre personatge. L'any 22, amb un amic seu, que era de Castelló d'Empúries també, que es deia Jaume Comte, mort el 6 d'octubre del 34 i fundador del grup armat independentista Bandera Negra i d'Estat Català Partit Proletari, Bordes va crear, amb Comte, el Centre Nacionalista a Castelló d'Empúries i va guanyar les eleccions municipals. Gràcies, diuen, al seu tarannà religiós, populista i catalanista que li van proporcionar molts adeptes. És el mateix any en què a Castelló d'Empúries hi desplega una gran activitat cultural, com els Jocs Florals de l'Empordà, on intervenen Eugeni d'Ors, Carles Riba, Prudenci Bertranes, i ja promou una escola en llengua catalana que va tenir un èxit aclaparador. El municipi que ell presidia tenia un caràcter combatiu i catalanista molt clar, de manera que es va convertir Castelló d'Empúries en una mena de referent a tota la regió de l'Empordà, però també el va fer objecte de tota mena de campanyes en contra. Per exemple, alguns parlaven de l'abnegat patrici senyor Bordes de la Cuesta, que ha estat el predicador de l'ànima nacionalista, mentre d'altres, com la Unió Monàrquica Nacional, que amb el nom ja ho diu tot, Unió Monàrquica i Nacional, i amb el suport, evidentment, del govern civil, segons denunciava la premsa empordanesa, la premsa empordanesa el qualificava de molt il·lustre i honrada persona. Anirem veient tot al llarg de la meva exposició com conviuen sempre els dos tipus de qualificatius sobre el personatge. Una de les acusacions que li van fer va ser la de malversació de fons públics sent batlle de Castelló d'Empúries. Va ser destituït ell, van ser destituïts els 6 regidors de la majoria municipal, però això va comportar que tots els empleats municipals van renunciar al seu lloc de treball en senyal de protesta, desmentint l'acusació de malbaratament de recursos públics. Se li va fer un homenatge popular, música en coble, parlaments patriòtics, cant dels segadors, després que s'hagués fet una campanya fastigosa de fulls volants, de fulls anònims, de tracts distribuïts clandestinament, tot i que comptava amb el suport de les forces vives locals, com ho demostra el document de suport a Bordes adreçat al governador civil, signat per 205 homes, veu que les dones no signaven, o potser no hi havia dones a Castelló d'Empúries en aquell moment, entre els quals signaven el manifest de suport a Bordes capellans, és a dir, sacerdots, exbatlles, exconsellers municipals, el que és més important, el farmacèutic, i el cap local del sometent, protestant, ho diré en espanyol que és com surt, contra la insidiosa campaña que un mínimo grupo perturbador de esta villa está llevando a cabo en contra de nuestra digníssima primera autoridad local. Què va fer com a batlle? Com a batlle va modernitzar el municipi, va prohibir una cosa que en aquells moments era una lacra terrible en molts municipis del país, que era el joc amb diners, que tantes famílies va arruïnar, prohibia el joc amb diners als cafès del poble, també va treure garbes al mig de la plaça, va fer construir voreres, fonts i abeuradors, boques de rec, un sortidor municipal, facilitar la conducció d'aigua del riu de la Muga i el que és més important, donar feina municipal als treballadors desocupats 3 dies a la setmana, als quals pagar unes pessetes més de la retribució habitual dels terratinents locals, dels quals es va guanyar
l'animositat absoluta. De manera que, mentre una part del poble li feia costat, una altra més reduïda el rebutjava, dividits entre bordistes i antibordistes. Així que Mentera-Batlle ja anava armat amb pistola per prevenir-se d'amenaces de pallisses o atemptats. Fins i tot va començar un míting al seu poble dient: «Poble de Castelló, amics convençuts i enemics que us moriu de ràbia». El 20 de març del 23, el mateix Ramon Noguer i Comet, va adreçar un escrit de protesta al governador civil de Girona, on parlava de l'eivissenc dient: «Mi viejo, leal y honradísimo amigo don José Bordas de la Cuesta, que no merece por ningún concepto los dudos calificativos con que le juzga usted en su carta». Va recuperar la condició de batlle, etc. Un mes després del cop d'estat de Primo de Rivera el va fer fora del càrrec, va ser empresonat durant mig any a Figueres i finalment va passar a l'exili cap a l'estat francès. Abans, però, havia participat en un míting d'Acció Catalana, Castelló d'Empúries, al costat del mateix Ventura Gassol, que també va ser una petita temporada d'Acció Catalana, i del tarragoní Rovira i Virgili, míting en el qual ell va dir: «Nosaltres volem l'absoluta i total llibertat de Catalunya». L'any 24 ja el trobem a París, ja sota els rengles d'estat català, el partit de Macià, i en aquest període ja Estat Català fa un document, abans en Lluís Duran feia referència al fet que hi ha part de l'àmbit català, diu: «La nació catalana, en el sentit, està en francès, dic en català, en el sentit més extens de la paraula, abraça tots els països on la llengua popular és el català, incloent-hi, doncs, la seva Eivissa natal». De seguida és, com altres militants independentistes, de seguida és començat a vigilar pels serveis de seguretat francesos. Per exemple, el prefecte de policia del Pirineu Oriental ja el defineix com ardent separatista català, antic batlle de Castelló d'Empúries. Les notes en aquest sentit són molt diverses i sempre dient el mateix. Ja el trobem també a París contactant amb altres nuclis catalans que s'estaven en aquell moment a la capital francesa. Ell allà s'estableix al número 4 del carrer Mazagran de París, ha subscrit ja una declaració de residència, ha obtingut el document d'identitat, fugint dels rigors dictatorials, diuen, del seu país. S'assegura en l'informe que té importants propietats a Espanya, que viu de renda, cosa que ben mirat trobo que està bé, no està mal pensat, a mi m'agradaria, que col·labora amb el Comitè Separatista Català del coronel Macià, etc. El 8 de gener del 26, en un nou document confidencial del Ministeri de l'Interior francès, s'assegura que el separatista català Bordas continua allotjat a l'Hotel Mazagran, però que treballa en els establiments a París d'una empresa que es diu L'Utile, propietat d'un jueu marroquí, amb seu al número 42 del carrer parisenc Juli, on coincideix amb Miravilles, en Jaume Miravilles, i que continua en contacte regular amb Macià, i que diu que ja el comitè separatista ja no s'està a París, sinó una 50 de quilòmetres a Bois-Colombes, on han establert en aquell moment el quarter general. Ell és presentat pel Ministeri de l'Interior francès en el seu informe secret com a secretari d'aquest comitè i ja havia assistit a la festa dels artistes catalans del Teatre des Arts Décoratifs a París, s'havia desplaçat diversos cops a Perpinyà, però també a Tolosa, on s'havia reunit amb una germana que residia a Castelló i que anava a fer cures de salut al sud del territori francès. Aquells anys, estem parlant de l'any 26, es calcula que a la regió de París hi vivien al voltant de 2.000 catalans. 2.000 catalans. Catalans, en aquest cas, als quals caldria afegir-ne potser ben bé un miler més de catalans del nord, per tant ja ens en anirien cap als 3.000, entre els emigrats econòmics de Catalunya Nord, més els exiliats del sud, pròfugs del servei militar, artistes, etc., es pot parlar d'una certa vida catalana, per modesta que fos,
de manera que la mateixa Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana va haver d'organitzar unes beques per joves del país perquè anessin a estudiar a París, se'n poguessin beneficiar. Aquí immediatament s'hi van apuntar joves independentistes com Martí Vilanova, del qual se'ns parlarà després en una comunicació, Ramon Fabregat, Pere Garrós i Enric Fontbernat. Veiem molts canvis de domicili de Bordes de la Cuesta a París. La meva deducció és que no és tant per mesures de seguretat, perquè alguna cosa devien intuir que vigilats ho estaven, sinó més aviat pel preu dels hostals, de les fondes, de les pensions on s'allotjaven, que havien de triar del que fos més econòmic. A París, Bordes es va guanyar la confiança màxima de Macià, de manera que el va anomenar cap polític d'estat català pels fets de Prats de Molló, i aquest cap polític era compartida la direcció amb altres dirigents, com hem vist abans, el mateix Macià, Carner Ribalta i Ventura Gassol. No només hi havia el nucli de París, hi havia els nuclis dintre de Catalunya mateix de Perpinyà, però també hi ha en altre territori no català, Tolosa, Besiers, Avellanet, Perigús, Savardú i Tarba. Sostinguts pel suport financer dels catalans d'Amèrica, sobretot de Cuba i de l'Argentina, com s'ha dit ja mitjançant l'emprèstit Pau Claris, i amb crèdits contra la finca familiar dels Macià. Veiem que, segons Daniel Cardona, fundador d'un grup que es deia Nosaltres Sols, que era un grup independentista, una traducció una mica mal feta del Sinn Féin irlandès, que no podia veure ni en pintura Bordes de la Cuesta, assegura que a Bordes de la Cuesta Macià li va encarregar la redacció d'una Constitució de Catalunya. Bé, aquest Daniel Cardona, que a qui no li feia el pes en Bordes, era poc amic de relacionar-se. Es mostrava sempre molt enigmàtic, impenetrable, misteriós. Passava el dia llegint premsa francesa i seguint la guerra del Marroc. I fins i tot diu, cobrava i no feia res. Diu, esperit terríbol, ombra misteriosa que des dels primers temps a París fins a la caiguda de la dictadura acompanyà la història d'estat català, diu, i malgrat l'adulació hipòcrita al capdill, quedà relegat sempre a segon terme. Això segons Cardona. En canvi, Carner Ribalta diu, Bordes mantenia els contactes amb els agents a Catalunya i sovint viatjava per missions prop de les altes oficines d'estat català dins de França. I a Bois-Colombes, que ho dirigia Bordes, l'activitat era extraordinària. També pertanyia a una segurament efímera Lliga Catalana dels Drets de l'Home que existia a París. Malgrat aquestes diatribes que engegava Cardona contra Bordes, no s'està de dir que l'eivissenc era l'home més capacitat i més intel·ligent dels que rodejaven Francesc Macià. Però era un home fred, especulatiu, l'home sense cor, sembla el títol d'una novel·la això, i la seva actuació a l'estat català fou ben poc important, la seva persona un misteri. Això és el que diu ell. Això és el que diu ell. En canvi, dos independentistes tan destacats com Casals i Arrufat es refereixen a Bordes com a bon amic i interpreten també que l'eivissenc era el meu general que espera ordres meves amb paraules atribuïdes per ells a Francesc Macià dies abans del novembre del 26. Manuel Viusà defineix Bordes com el principal col·laborador del president Macià. Ell era el responsable, per exemple, d'un pagament de 500 francs a un instructor militar, un català i exlegionari espanyol, Josep Novoa, segons informe confidencial del cònsol d'Espanya a Perpinyà, adreçat al seu ambaixador a París. Per mantenir l'activitat clandestina regular, Bordes rebia habitualment xecs nominals signats per Francesc Macià a nom de Josep Bordes de la Cuesta a càrrec de l'oficina del Banc de Catalunya, hi havia un banc que es deia així, Banc de Catalunya a París. Quina és la circumstància? Doncs que el caixer del Banc de Catalunya a París era al mateix temps el caixer i responsable de finances d'estat català. Això està ben pensat, veus? Està ben pensat. Es deia Rafael Ramis. Bordes també tenia cura de dirigir les tasques de compra d'armament,
i el transport de l'armament cap a amagatalls segurs. Segons Josep Merlès, un altre dels destacats dels conjurats de Prats de Molló, diu, a Bordes de la Cuesta se li atribueixen coses que no corresponien a la veritat. Es trobà al costat de Macià fins al darrer moment de l'exili. Era un cervell polític força equilibrat i posseïa el do de l'organització. És a ell el que pertocà organitzar tot el dispositiu de guerra a la frontera, dipòsits d'armes, etc. Hi ha d'haver una frase molt important que fins ara no s'havia dit mai. La vila d'Anís a Prats de Molló va ser llogada amb el seu nom. Per tant, qui va llogar la vila d'Anís a Prats de Molló va ser Josep Bordes de la Cuesta. Diu, sense gaire errar, voldria afirmar que Bordes era la filera a través de la qual passaven tots els contactes que venien de l'interior. En un document que es conserva a l'Arxiu Nacional de Catalunya, manuscrit en francès, titulat Le Lieutenant, els lloctinents, parla de Bordes com, diu, té l'aspecte d'un buròcrata perdut enmig d'esportistes tumultuosos. Diu, el moviment català, que és la seva raó de ser, la seva fe, la seva única preocupació i en part la seva obra. I també és molt curiós pel plantejament nacional dels conjurats d'estat català que diu, va passar d'Eivissa a l'altre extrem de Catalunya. Per tant, ja deixa entendre quin era el marc mental nacional que tenia aquella gent. Els joves s'entrenaven al municipi de Melun, que és a uns 50 quilòmetres de París, dormien al ras, feien marxes de 40 quilòmetres, exercici físic, rebien instrucció militar, tot això clandestinament. De tant en tant Macià els anava a veure acompanyat d'una sola persona. Qui era aquesta persona? Josep Bordes de la Cuesta. Per tant, tots els que volen menys tenir el seu pes, doncs és molt injust. No insistiré en els aspectes sobre els quals ja ha parlat l'amic Lluís Duran, de com es produeixen els fets, de la detenció, etc. El cert és que hi ha una dada que sí que l'afecta molt a ell. Diu, el 4 de novembre, el conegut com a Estat Major va ser detingut a la vila d'Anís de Prats de Molló. Diu, abans d'entrar, quan entra la policia a la vila, encerclada des de feia hores, Bordes, que en aquells moments baixava cap al soterrani, torna endarrere per prevenir el senyor Macià i avançar-se al comissari Vinguer, que s'obre pas cap a les habitacions de dalt. Per tant, fins a l'últim moment, ell va estar on havia de ser. Ja vaig apuntar ahir que quan passa per la plaça del poble de Prats, i és un detall que per mi és molt simbòlic, el capellà del poble, que no hauria costar gaire consultant els arxius del bisbat d'Elna Perpinyà, qui havia de capellar aquí, es va treure el barret, el capell, se la va posar així, en senyal de respecte, i tots els homes que hi havia a la plaça van fer el mateix també, quan passaven tots a peu, tots els detinguts per la plaça. Allà van ser reclosos a l'antiga caserna, coneguda com l'Acadèmia, el Col·legi de Sant Jaume. Només vull dir que aquí, una cosa també poc coneguda, el bisbe era Juli Carcelà de Dupont, que era un bisbe occità, però molt catalanista, tan catalanista que aquesta caserna era al costat del bisbat de Perpinyà. I hi havia una figuera que s'enfilava cap dalt i el Juli Carcelada, que ja era gran, s'enfilava a la figuera i des d'allà feia grans arengues patriòtiques als detinguts d'estat català, que eren allà a l'altra banda, i ell deia, si jo hagués estat bisbe de Barcelona, ja fa anys que hauria excomunicat de l'església el dictador Primo de Rivera. Llàstima que no el fessin bisbe de Barcelona. Dit sigui de passada. És curiós perquè des del primer moment, i d'això ja ens en dirà alguna cosa després el jurista Jaume Ranyer, hi ha com un cert tracte deferencial cap al president Macià i cap al conjunt dels detinguts. És a dir, la policia no els tracta malament, és a dir, no els tracta en cap moment com a delinqüents. De manera que a Macià i al seu estat major, en comptes de dur-los allà, se'ls porta a l'Hôtel de France de Perpinyà i se'ls serveix un àpat del restaurant, això sí, amb vigilància policial. Després ja van cap a la presó, cap a París, cap a la presó de la Santé, i allí tots anaven vestits, hem dit aquí, de militar.
és una miqueta exageradet, dir potser que anaven com d'excursionistes de muntanya, però tots del mateix color, i aquí portaven com una cinta blava que donava a entendre que en fi, que allò sí que tenia alguna dimensió més o menys paramilitar. El cert és que a Macià i Bordes de la Cuesta, de tots els detinguts, eren els únics que vestien de paisà, anaven amb brusa tancada de mig cos, cenyida per un cinturó de cuir amb un distintiu blau al costat esquerre, pantalons de vellut, bandes fins a mitja cama, sabates ferrades, etc. El corretjant per les municions de fusell, bombes de mà i armament, l'havien de rebre a peu de frontera. Bordes eren els dos més grans de l'expedició, els de més edat, eren Macià i Bordes. Bordes tenia 49 anys, però amb un aspecte físic que n'hi faria un més de 60. L'aspecte físic el feia molt més gran del que en realitat era el personatge. De manera que tots els altres eren joves d'entre 20 i 30 anys. Tots eren joves d'entre 20 i 30 anys. Ell, en Bordes, quan van a la presó de la Santé, que és una presó a la qual sembla que estan condemnats els presidents de la Generalitat, perquè per la Santé ha passat el president Macià, i va passar el president Companys, i va passar el president Puigdemont, i ha passat també per la Santé o no? No, encara no. Encara no, doncs no. No hi passarà. Doncs hi van passar tots dos. A la Santé, a Macià li van donar una cel·la, podríem dir, de luxe, evidentment no hi ha cel·les de luxe, ben entès, però una cel·la destacada, gran, els altres estaven tots agrupats de 3 en 3. I la segona cel·la que estava més bé era la de Bordes de la Cuesta, és a dir, sempre al costat de Macià perquè feia com d'assistent del coronel Macià. Quan arriben allà, a la presó, en Bordes, que anava de paisà, engega un discurs als moltíssims periodistes que hi havia allà congregats i diu, en francès, diu: som separatistes, volem la independència de Catalunya, volem crear un estat lliure, cal que tothom ho sàpiga i ho repeteixi, no som espanyols, som catalans i volem una república lliure. El del judici no m'hi refereixo perquè en parlarà en Jaume Reñé en la propera intervenció. Quan parlen d'ell, en el judici, l'advocat, el procurador de la República, el substitut Godel, en diu, tinc entès que en Bordes és advocat i un home distingit. Em preguntareu, quins títols té exactament, però no us puc respondre. Tanmateix, tant d'ell com dels altres inculpats, puc dir que són gent d'una honorabilitat perfecta. No hi ha res a dir en contra d'ells, excepte la participació en aquests delictes. Diu, en una carta a Macià, diu, hem decidit de repartir la totalitat del carregament en altres llocs diferents, no gaire lluny l'un de l'altre. Afegeix, atureu-vos al quilòmetre 4.800 passat Prats de Molló. I en diverses cartes explica altres detalls del complot. És molt divertit perquè quan el jurat els condemna i els expulsa de França, en Bordes signa una carta dient que ell no el poden expulsar perquè té uns problemes a la boca i ha d'anar al dentista. I aleshores, en la mateixa petició que envia, signa la mateixa petició que també ha d'anar al dentista, Ventura Gassol i Carrer Ribalta. És molt curiós perquè en el document, arxivat per la policia francesa, hi figura escrit a mà en un costat, escrit pel funcionari de torn, i diu «Il y a des dentistes à l'étranger». És a dir, a l'estranger també hi ha dentistes. Arriben a Bèlgica i trobem ja un primer problema. Qui els acull és Jaume Mir, ja enfilo la recta final, qui els acull és Jaume Mir, un personatge que s'havia destacat durant l'ocupació alemanya de Bèlgica, la Primera Guerra Mundial, i és qui acull tots els expulsats de França. I Jaume Mir acusa Bordes de la Cuesta que a la Primera Guerra Mundial havia estat espia alemany. Bordes ho desmenteix, diu que això és mentida, i ell diu sí, diu perquè a mi em van interrogar la policia i els alemanys i qui feia de traductor eres tu. Diu, sí, jo feia de traductor perquè jo sé alemany i jo era professor a Alemanya i quan tu eres català i jo parlava català em van forçar a venir a traduir les preguntes que tu feies i que tu deies. El cert és que Macià immediatament es va posar al costat de Bordes,
va resoldre el tema com una manera no només de pacificació, de salvar-lo, diguem-ne, de les acusacions que li feien. Mentrestant hi ha, des d'allà, des de Brussel·les, hi ha Macià, en Ventura Gasol se'n va cap al seu viatge per Amèrica, això ja se'n parlarà en un altre moment, però quan torna, Gasol escriu, diu, el primer problema en què topà Gasol, diu, fou l'animadversió que s'havia guanyat Bordes de la Cuesta sobre tots els altres elements separatistes de Brussel·les. Tornem a trobar, diguem-ne, no sabem si una situació de mal caràcter, de poca sociabilitat, però tenia mala maror sovint amb els altres. Però el mateix Abalartona diu Macià li té efecte, el considera molt eficaç i ho deu ser. Un dels màxims especialistes en estat català, que és Enrico Celai de Cal, per exemple, diu va haver-hi moltes intrigues al voltant del personatge de Bordes al directori d'Estat català que responien més a reaccions personals que a plantejaments ideològics. Bordes tingué una gran fidelitat a Macià que el va recompensar amb un escó de diputat. De fet, quan pràcticament a Brussel·les tothom se'n va anar cap a altres llocs, que Ribalta mateix se'n va anar cap a Hollywood a fer de guionista, doncs ell es va quedar allà pràcticament l'únic, dels pocs, si no l'únic, fent costat a Macià perquè no estigués sol. Des d'allà encara Bordes col·laborava en la revista independentista La Nova Catalunya que sortia a l'Havana. És també un dels personatges que funda el Casal Català a Brussel·les. El Casal Català a Brussel·les, fundat el desembre del 1930, ell n'és un dels impulsors. És curiós perquè diu, defineix la fundació del Casal com un miracle. Diu, perquè aquesta és la nostra tara nacional, l'individualisme mal comprès i suïcida. Us sona tot això? I aleshores diu que considera el Casal expressió en comú d'uns mateixos sentiments i d'uns mateixos desigs, nexe invisible, però fortíssim, que uneix els fills absents de la pàtria. I quina era aquesta pàtria? Qui podia ser soci? Doncs també ho té ben clar. La gent de parla catalana resident a Bèlgica, és a dir, tots els ciutadans procedents de qualsevol punt de Catalunya, nord o sud, País Valencià, Balears, Andorra i la Franja. Torna a Barcelona i Macià li fa costat i fa que surti escollit diputat a les Corts Constituents de la República Espanyola. Torna a sortir batlle del seu poble, batlle de Castelló d'Empúries. L'Esquerra Republicana de l'any 31 és un conglomerat de grups territorials molt diversos i de tradicions ideològiques encara més distintes, i sembla que no tots veien de bons ulls. Clar, no podien qüestionar pas Macià, sí, acabo, no podien pas qüestionar Macià, però sí que qüestionaven, alguns d'ells qüestionaven Bordes de la Cuesta. Bé, quan s'acaba la guerra s'ha d'exiliar novament en territori francès, i és aquí on ja comencen els petits desastres. Bladé i Desumil el defineix com, diu, el vaig veure més petit, més vell, té cara de catedràtic o de magistrat, vestit de negre de les sabates a la corbata, porta ulleres de pessic amb cadeneta d'or, parla amb veu baixa i em mira a través dels vidres amb els seus ullets blaus i vius d'inquisidor. Ho va passar molt malament, els primers anys a França, va viure pràcticament en la misèria. Fixeu-vos si va viure en la misèria que es va arribar a vendre la dentadura postissa per poder sobreviure, i va agafar el vaixell cap a Mèxic, el Niassa, el famós Niassa, que va fer 3 viatges a Mèxic, i va morir a la ciutat de Mèxic. Acabo només dient que amb precisió la data concreta no s'acaba de saber ben bé del tot, el 43, hi ha qui parla de febrer, hi ha qui parla de març, hi ha qui parla d'abril, hi ha qui el fa viu fins a l'any 1947, però sí que és
un personatge que participa a les tertúlies de l'Orfeó Català de Mèxic i una persona molt singular, enigmàtica, començant els seus mateixos cognoms, poc habituals, Bordas de la Cuesta, ja el fa així una mica estrany, però el cert és que l'independentista i diputat eivissenc va ser un personatge controvertit, d'aspecte singular, llinatges inhabituals i tarannà enigmàtic. Va morir solter, sense família, sense feina, sense recursos, sense un cercle proper d'amistats regulars, i tot fa pensar que sense haver tornat mai a l'illa on havia nascut 65 anys abans. Gràcies per la vostra paciència. No sé si hi ha alguna intervenció, alguna pregunta. Sí. Gràcies. Bordas de la Cuesta, has parlat de la Constitució catalana. És la Constitució alemana? No, té res a veure, no. No la va arribar a fer, no va arribar a redactar la Constitució. La Constitució alemana la fa un senyor de Montblanc, un advocat de Montblanc, que es deia Josep Conangle i Fontanilles, però ell no la va arribar a redactar. Sí, per exemple, demostració d'això, ja que tu ets de Vic, quan Macià visita Vic sent president i al juny del 31, el diputat que el rep a Vic és en Bordas de la Cuesta, que no tenia res a veure amb Vic, però és una manera de dir que suposo que el devien col·locar, vinga, aquest no sabem on posar-lo, que s'ocupi d'Osona i que no ens compliqui gaire la vida. No té res a veure, no la va arribar a redactar mai, aquesta Constitució. Bé, doncs farem una pausa d'un quart d'hora, poc o molt. Si algú vol aprofitar, obrim les portes a l'exposició permanent, molt recomanable. Tenim una petita cafetera allà amb un racó al final també, per si algú necessita escalfar el cos. I per microfonia us cridem en un quart d'hora. Moltes gràcies. El Romero de Figueres, l'Esteve Ripoll.